Bueno, doncs avui us porto el top 10 dels més seguits a Instagram del món i d'Espanya també. D'Espanya ho acabo de buscar ara i ha variat bastant la cosa. Pues comencem pel número 1, que és Instagram, el perfil d'Instagram, que aquí fica, ho vaig buscar en una pàgina web, això, que aquí fica que cada perfil que s'enregistra a Instagram segueix automàticament a Instagram i doncs per això té 350 milions de seguidors a Instagram. Són els despistats que no s'han recordat de deixar-ho de seguir. Sí, però aquí ho fica, Espera, que aquí fica que el podeu deixar de seguir, saps? O sigui, que no esteu obligats. Sí, jo em sembla que no el segueixo. No, jo tampoc. Em cap de les 15 comptes que tinc. Jo no, és que ni el seguia del principi, no sé. Bueno. El segon és PCR7. PCR què? Vale. PCR7. Amb la broma de que té el Covid i tal, doncs PCR7. Sí. No sé, era per fer una mica la broma. Cristiano Ronaldo amb el número 2 ja és el número 2 en dos coses, amb el millor jugador del món i a tots seguits de l'Instagram. Però vale. Ui. Terreny pantanós, Pues 220 milions de seguidors té Cristiano Ronaldo a Instagram. És l'esportista més mediàtic de l'última dècada a Instagram i guanya, que guanya molts diners, després ho direm, guanya molts diners amb Instagram. Només amb Instagram? Només amb Instagram. Molts milions de diners. Com si li fessin falta. Sí, és que és això, és increïble. Després el top 3 la té la senyoreta Ariana Grande amb 187 milions. És la cantant amb més seguidors d'Instagram. No ho entenc, jo, perquè ara fa temps que... I després tenim a The Rock. Ja l'Ariana Grande va desaparèixer. Va desaparèixer del mapa, tio. Va fer Thank You Next i ja està. Sí. I The Rock sí que ho veig millor. A mi, perquè The Rock és el típic tio que li cau bé a tothom, que es solidaritza molt amb la gent, molt proper... Sí, és aquest tio que quan somriu t'embarassa, saps? Sí. Té un somriure tan perfecte, el cabron. I a més té un braç com el meu cap, de gran, o sigui... Sí, com els nostres dos caps junts, sí. Sí, com tot Andorra, és el seu braç. Això és maco... Això és maco. Home, tu no saps lo gran que és el braç del The Rock. Mare meva, que sí és maco, sí és enorme allò. Dóna gust veure-ho. Vale. Pues 184 milions. És l'actor, perquè és actor ara mateix, abans era competidor del WWE. I ja està. I això és l'actor amb més seguidors. Ojo que no és ni Brad Pitt ni Leonardo DiCaprio, és The Rock, saps? Sí. Això és perquè està fort. I perquè és molt mediàtic. Sí. Després tenim a la cantant... Tenim a la cantant Selena Gómez amb 177 milions. Després tenim a la que sí que es dedica a això, amb Kylie Jenner, amb 177 milions també, que és la germana Kardashian amb més seguidors de la xarxa social. I és que és això, és que un futbolista té més seguidors que una que treballa per això i el futbolista cobra més que la que treballa per això. Sí, home. És que Cristiano... Bueno, i després, a veure, segueix perquè jo he vist la llista i ara ve gent important també. Vale, anem a pels salaris ja, o sigui, acabo això i anem a pels salaris. Després de la Kylie Jenner tenim a la seva germana Kim Kardashian amb 171 milions. Després està Dios Lionel Messi amb 152 milions. Primer cop que es fica per sota de Cristiano Ronaldo. I després tenim a Beyoncé amb 146 milions. I després tenim a Neymar amb 138 milions. Ara sí, anem a passar a l'apartat de salaris. Aquí, anem a tocar cartera, a veure. És impressionant. Joder, si toquen. Top 1. Cristiano Ronaldo. Cobra 47,8 milions de dòlars a l'any. Amb les xarxes socials?
amb les xarxes socials. Però... I doncs cobra per publicació $975,000. Mare meva. Per publicació, Mare meva, tant de bo jo. Publicava 10 fotos al dia, si fa falta. És increïble. Després està Messi, amb 23,3 milions a l'any i 648.000 euros per publicació. Bueno, a veure, comparat amb en Cristiano, sembla calderilla, però no està malament. O sigui, a mi si me'ls donen no em queixo. Home, és que per penjar una foto amb la mama a l'Instagram i que et paguin a tanta pasta, doncs dius, hòstia, m'està agradant això de... Però és que estem parlant de fotos que tenen 9 milions de likes, 5 milions de likes, 6 milions de likes, o sigui... Ojo. Després està Kendall Jenner. És la primera dona del rànquing i cobra 15,9 milions a l'any i 611.000 per publicació. S'apropa a Messi. Ojo, també està el bé. Quart... Sí. Després està David Beckham, ojo, Ojo. que no està al top 10 de seguidors a l'Instagram, però David Beckham cobra 357.000 per publicació. O sigui, això si jo sóc una empresa i vull que en Beckham pengi una foto promocionant la meva cosa, jo li he de pagar això, no? Clar. Clar. Pues no m'arriba, És que no baixen fins al top 15, no baixen dels 100.000 euros per publicació. Sí, són molts diners, Això demostra el que està fent les xarxes socials. Però, ojo, que aquí m'acaba de sorprendre molt. Saps quan cobra Kim Kardashian per publicació? Molt, segur que molt. L'acabo de perdre. Aquí. Quan? No em deixis amb la intriga. $1 milió per publicació. $1 milió? $1 milió. Sí, doncs té 5.290 publicacions. O sigui, que si per totes ha cobrat $1 milió, té però molta aquí també a la pasta. pàgina web fica que són per publicacions de publicitat. Sí, o sigui, potser de les 5.290 n'ha cobrat 5.000. Sí. Perquè, a veure, jo també si em paguen això també faig publicitat, saps? Clar. A mi em paguen 0 i llavors no faig publicitat. No adivinaries mai, aquí està al top 9. El top no adivinaria segur que no. És futbolista? Futbolista. Neymar. No, Neymar està al top 6. El top 9, futbolista. Amb més seguidors o que cobra més? No, que cobra més. Mbappé? No, retirat he dit, Retirat. Futbolista retirat. Zidane. Històric. Del Barça. Xavi, Iniesta. Brasiler. Dani Alves. Ronaldinho. Clar, jo aquest ja no el situo en el mapa, jo en Ronaldinho. Sí, quan cobra Ronaldinho, tio. Quan cobra Ronaldinho? 256.000. Amb això pot comprar moltes natilles, Sí. Et recordes l'anunci de natilles allà a Andorra? El feien també? Home, clar. Històric, històric. Clar. O sigui, a mi m'agradava veure'l jugar, però veure l'anunci en natilles era un altre rotllo. O sigui, el veies amb aquell somriure, anunciant de net, deia... No sé què deia, ja. Estava tan embobat mirant-lo a ell que ja no sé ni què deia. Ronaldinho va marcar una etapa de la nostra vida. Sí, totalment. Bé, també hem de dir, no ens paguen per fer publicitat, però estem a Instagram. És veritat, nou compte d'Instagram. arroba 2+1 o arroba 2+1 podcast, alguna de les dos. I si no, doncs ja ens trobareu. Si no, ja us ho direm la setmana que ve. Ens podeu seguir... Aquest és el casinom. És el casinom d'Instagram. És el casinom d'Instagram. L'hem d'acabar de definir.
I la primera publicació encara no està feta, però tenim la primera quasi publicació. Sí. I demà La dilluns... quasi pensada. Demà dilluns farem la primera publicació. Volem... Bueno, és una publicació molt... Ja la veureu. No volem posar hype, però és important. No. Molt important. Sí. Doncs què més has de dir? Bueno, si vols t'explico també una miqueta el top 10 seguidors d'Espanya. Vale. Número 1, la famosa actriu Esther Expósito. Uf, aquí ens podríem extendre, Jo no estic d'acord, Però... Com que no estàs d'acord? Que jo penso que està sobrevalorada, tio. És que ha marcat un boom. És que ha sigut en un any pujar a saco de seguidors. Sí. Jo no... Ara mateix té 25,8 milions de seguidors a Instagram. I és la persona més seguida a Instagram d'Espanya. Sí. I fes els 5 primers, que anem una mica a curs. Sí. Però la segona és Úrsula Corbero. Úrsula, sí? L'actriu de... La que fa de Tòquio a La Casa de Papel. Sí. Amb 18 milions de seguidors. Sí. Després està l'actor de La Casa de Papel, Jaime Lorente, que és el conegut com a Denver, a La Casa de Papel, amb 14 milions. Després està el famós youtuber El Rubius, amb 12 milions. Sí, m'agrada, cultura. I la famosa actriu de Élite i La Casa de Papel, María Pedraza, amb 10 milions. No m'ho esperava, Aquests de Netflix han Sí, picat fort, triomfat. Molt. Sí, deuen tenir seguidors també fora d'aquí, imagino. Sí, aquí ho fica també, que hi ha més internacionals que nacionals, saps? Sí.